És el primer que sentiran els oients del Búnquer, el so del camí fins a arribar al nou amagatall d'en Peyu i en Jair Domínguez. Amagatall perquè, tot i que no en callaran ni una, són conscients que es poden jugar un bon calbot. Peyu, aquí Jair Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Per això passaran la temporada emboscats en un reducte d'Osona. Els que vulguin seguir el programa en directe hauran d'acceptar arribar-hi dels tranquis. Per què no es pot saber? Bueno, doncs no es pot saber perquè a aquest país ja estem prou perseguits, tant jo com el senyor Domínguez, i no cal donar-los més pistes d'on fem segons què. I depèn de què diguem, doncs potser ens xaparien el garítom 2 dies si sapiguéssim que ho fem a Catalunya Ràdio. Llavors, no se sap. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Necessitaran, això sí, el suport d'una dona, la tuitaire Neus Rossell, Neus sí, amb 3 S a la xarxa, que a més dels tuits, vídeos i tocar el piano, farà el salt a la ràdio. El programa es podrà seguir també per YouTube, cada nit, de 10 a 11. El Búnquer. Bon matí de Catalunya Ràdio, molt bon dia, Laura. Però la temporada arrencarà marcada per l'estrena al capdavant del Matí de Catalunya Ràdio de Laura Rossell, en subdirecció d'Albert Segura, que ha dut el programa tot l'estiu. Solvència de l'equip de la redacció i amb veus noves i joves, menys tertulians d'ofici, però més experts i amb aires nous que apunten a la cultura. A partir de les 10-11 del matí necessitem nous estímuls, necessitem respirar, necessitem oxigen. On ho trobarem això? Doncs en l'humor, en la història, en la música, les sèries, la cuina. És segurament el repte més gran que hagi tingut fins ara a la meva carrera professional. Com us heu quedat, nenes? Aquesta també serà la temporada dels oients més joves, però diferenciant el públic infantil del jove o no tan jove. Adolescents XL, liderat per Roger Carandell, amb Juliana Canet, Marta Montaner, Joan Grivé i molts d'altres, parlaran des de dins de la seva generació amb tot allò que els preocupa i que els fa somiar. També estaran disponibles per YouTube. És una bona eina per captar públic jove i captar nou públic. I amb l'aposta digital i amb l'aposta de la radiovisual és fonamental per arribar als joves. Pau Guillamet i Txell Bonet es faran càrrec del Kids XS, una proposta per als migdies de dissabte per estar al dia de l'oci infantil i escoltar-lo en família o veure'l també per YouTube. No té clar què va passar. I alerta als qui es van enganxar a l'atenció de Crims, de Carles Porta. Arriben nous capítols, els dissabtes de 9 a 10 de la nit, amb relats com El crim de la Guàrdia Urbana o el cas de Guillem Agulló. Ara bé, a partir de l'octubre, i en format podcast, Porta estrena El segrest, el relat del captiveri en majúscules de Catalunya, el de la farmacèutica d'Olot Maria Àngels Feliu, explicat del seu punt de vista i amb personatges reals. 25 capítols gravats amb la tecnologia binaural i so immersiu, que faran la sensació de viure l'escena com si s'estigués a dins. També en podcast i a l'octubre s'estrenarà Ja m'entens. Per primer cop a la ràdio pública es tractarà la diversitat sexual i la de gènere del col·lectiu LGTBI, de la mà de David Ávila. Aquest és un repàs només de la nova graella, però la temporada de Catalunya Ràdio comença dilluns i es pot descobrir les 24 hores del dia. Escolta't a Catalunya Ràdio.